Sants Montjuïc tindrà l'any que ve un nou centre d'atenció primària que donarà servei a més de 32.000 persones i substituirà l'actual equipament del carrer Corral. Aquest dissabte s'ha col·locat la primera pedra del que serà el futur CAP La Bordeta Magòria, que tindrà una superfície de més de 3.000 metres quadrats i estarà envoltat de zones verdes. L'equipament arriba després d'anys de reivindicacions del barri. És un pas molt important el que construïm aquest centre. Jo crec que és necessari per tota la gent de La Bordeta, per la gent de la Font de la Gualla, per gent d'Hostafrancs, inclús hi ha gent del voltant d'aquí, de la zona franca. I per tant, per mi això és una satisfacció i també reafirmar que allò que no podem fer mai direm que ho farem, però allò que diem que fem, ho fem i ho acabarem. L'obra compta amb un pressupost de més de 5 milions d'euros.